Les falles de l'any 2018 ficaren punt i final amb el comiat de les falleres majors de la Pobla i les seues corts d'honor. Alexandra Pitarch i Estela Saiz tancaven amb este acte un regnat que les ha dut a ser les màximes representants de la Festa Josefina Poblana. Començava l'acte amb l'arribada a l'escenari de l'estendard de la Junta Local, un estendard que va ser pujat pel copresident Jesús Rubio i que seguiren els diferents delegats de Junta que s'ocupen durant tot l'any d'organitzar la intensa agenda i els actes. L'acte de comiat té com a protagonistes més importants a les falleres majors que en eixos moments apuren els últims moments d'un càrrec que no oblidaran mai i que han lluit durant tot un any per tot arreu. Últims moments, tant per Alexandra com per Estela, amb el qual dir adeu al col·lectiu que han representat. Dos falleres majors que han tingut des del primer moment la companyia de les seues corts d'honor. Marta Navarro, Mapi Manrique, Andrea Mochales, Mireia Bailén, Laura Gaspar i Natàlia Causera foren les integrants de la cort d'honor infantil. I Olga Rubio, Isabel Córcoles, Sandra Salido, Elena Pitarch i Maria Xilet van ser les dones que foren cort d'honor any 2018. El primer torn de paraula de l'acte va ser per al copresident de la Junta Local. En primer lloc, vull fer una menció molt especial a les nostres falleres majors. Alexandra, dir-te que has estat en tot moment per sobre de les expectatives, tant en la responsabilitat del càrrec que has representat com en lo personal, deixant el llistó molt alt. Estela, què puc dir? Has fet un paper espectacular, al igual que Alexandra. Has complit en tots els actes amb elegància, simpatia i saber estar. Has ajudat Alexandra en tot i el més important, mai has estat per sobre de les altres. Alexandra i Estela es van acomiadar dissabte, però tal com marca el protocol, abans de dirigir-se al Montfaller, imposaren un corbatí a l'estendard de Junta Local cadascuna. Un corbatí que servirà per a recordar l'any en el qual representaren a les falles de la Pobla. I el moment del comiat va ser de forma conjunta. Tant Alexandra com Estela volgueren fer un discurs conjunt en el moment de l'adeu. Hem viscut un any ple d'actes on hem pogut veure el Montfaller des d'una altra perspectiva. Aquest any hem tingut l'oportunitat de viure actes molt especials, com l'Ofrena de València, l'exaltació de les falleres majors, la mascletà del cor de l'Ajuntament, i com no, la nostra crida, on vam donar la benvinguda a la setmana més esperada de tot l'any. Si per nosaltres fora, tornaríem a repetir aquesta experiència, però sabem que és el torn de deixar pas a les noves falleres majors. I seguidament del comiat de les dues falleres majors de la Pobla de 2018 es donava pas als discursos per part dels representants institucionals. Fran Esteban i Josep Vicent García també s'acomiadaren d'Alexandra i Estela. Enguany hem tingut unes corts d'honor, unes xiquetes i unes senyoretes que ens han representat però impressionantment. I allí, davant de totes, estaven les dues màximes representants que cada volta i cada any i rere any li van donar més importància a el que és ser fallera major del nostre poble. Han fet un paper immillorable. Allí on hem estat ha sigut una llum en què tot el món venia darrere de nosaltres i dient estos que seran la fallera major de València, no, de la Pobla. I Alexandra, pues, en la seva alegria, sempre arriguen-se allà on anàvem, era un somriure. És la festa dels valencians, per tant, nosaltres no podem estar més contents que com estem avui, que aquest sigui un acomiadament, tot estar felices i les llàgrimes suposa que seran d'alegria. Agrair absolutament a totes les comissions, el mateix a les comissions, als presidents, l'esforç que se fa des de les vostres comissions de cedir personal a tots els membres de la Junta i personificar en Jesús, per supost. Jesús, moltíssimes gràcies per la feina que feu tots i feu que les festes tinguin la rellevància que se mereixen. Com ja és tota una tradició, les Corts d'Honor van fer un vídeo sorpresa a les falleres majors, en record de tot un any de vivències i experiències juntes. L'himne regional tancava un acte que deixava ja per a la història a l'exercici faller de 2018 i amb ell Alexandra Pitarch i Estela Saiz, i cobria la porta de les falles a Noa Roch i Beatriz Gallart.